Representants del sector del metall s'han reunit avui al Centre d'Empreses Industrials de Can Roqueta de Sabadell amb motiu de la jornada al voltant del projecte Metall Vallès. Aquesta és una iniciativa al servei de les empreses i dels professionals del metall per promoure l'ocupació i la competitivitat en aquest sector de la indústria local. Els ajuntaments executors del projecte són Sabadell, Barberà del Vallès, Castellar del Vallès i Sant Quirze del Vallès. Tenir professionals ben formats el que ens permet és ser molt més resistent a les crisis econòmiques i aquest programa, el Metall Vallès, el que ens demostra és que en el moment en què som capaços de compartir l'estratègia tenim bons resultats d'alguna manera els empresaris eh poden buscar aquells perfils o o fins i tot anar amollant aquells perfils que que busquen eh a, a, bueno, eh perquè s'emmollin a, a les seves empreses i sobretot a la inserció laboral, que és molt important. Estem molt contents de poder participar dins d'aquesta estratègia global en la qual s'està configurant diferents municipis de la conca del riu Ripoll. Creiem que és una aposta que hem de donar-li continuïtat i de fet hem de ser capaços de generar nous projectes que apostin precisament també per continuar generant ocupació de qualitat en el sector industrial, que és el sector més estratègic que tenim a la nostra comarca. Durant la jornada d'avui s'han presentat els resultats de la primera edició del projecte Metall Vallès i s'han avançat les accions previstes per aquest any. En aquesta primera edició de Metall Vallès han participat 338 persones, han col·laborat 140 empreses i hem inserit 124 persones. Eh, a la segona edició de Metall Vallès col·laborarem amb 100 empreses i incitarem 200 persones. En el decurs de la sessió d'avui s'ha lliurat un diploma a les empreses participants en la primera edició del projecte. També s'han presentat els resultats de l'estudi Detecció de perfils professionals de difícil cobertura, anàlisi de competències i de necessitats formatives. La síntesis de l'estudi que hem presentat avui fa relació que en el sector del metall segueix sent vàlid molts temes que són clàssics i està venint amb molta força tot el que són les tecnologies de lo que és una indústria 4.0, una indústria connectada, no? que adapta molt doncs, l'automatització i el que és tenir la informació en temps real. Això està entrant amb molta força i és necessari. La jornada de Metall Vallès s'ha tancat amb la conferència els tres factors de canvi del sector metall, les tres solucions de transformació. Un és que el món de metall ha de ser tecnològic o no ho serà. És a dir, ha d'incorporar tota la tecnologia al màxim. A conseqüència d'això, eh, tindrà que fer una revisió de les seves persones que treballen allà, eh, capaces de, de fer rendir a les màquines. I eh, la tercera, els clients. El, el repte de que els productes ho facin conjuntament amb els clients, que deixin de pensar amb el metall i comencin a pensar amb els clients. Metall Vallès compta amb el suport del Centre Metal·lúrgic, la Federació d'Empreses Metal·lúrgiques, PIMEC, Eurecat, ASCAM, Comissions Obreres, UGT i els Instituts Escola Industrial i Castellarnau. Aquest projecte està cofinançat per la Diputació de Barcelona en el marc de la convocatòria Ocupació a la Indústria Local.